És que et juro que això em sembla una tonteria. És molt fàcil dir que això serveix com a teràpia. Una experiència amb l'Àlex. Flipant, com si només n'hi hagués una. Simplement la vull fora de la meva vida. Bruna! Bruna! Aquesta nit venen amics a sopar. La mama ho sap? A veure, nena, et penses que m'importa que la mama ho sàpiga? Com només una paraula se n'anés el mal de cap Bruna! i torna. Què vols? Mira, 1, a mi no em parlis així. I 2, si et dic que venen amics a sopar, és perquè et piris. Que piri on? Doncs no ho sé, nena, que marxis! Que marxis, t'he deixat les claus a l'entrada, fora. On només I abriga't, que me'n prenc. se n'anés el mal de cap i tornar a començar. Sí, increïble. Vaig estar com 2 hores esperant, morta de fred, a un parc. Bueno, no tot anava malament. Vaig conèixer en Lluc. Què tal l'examen de filo? Bé, bueno, ja saps com són els exàmens de filo. Una fumada. Com tots. Sí. Fas alguna aquesta tarda? I aquí és quan vam començar a quedar. Ja sé que si fos per a tu tots els arbres floririen tal com fan els ametllers i la por no existiria. Ell era la meva salvació. Apareix el cavall blanc, Em feia oblidar-me de tot. del no res una guspira. Sobretot de Ja l'Àlex. sé que si fos per a tu Però bé, ella sempre hi era. Hem de parlar. A tu et mola el Lluc, oi? No, No saps mentir, se't nota. Però ell sí. però ell sí què? Que ell menteix millor que tu. Què passa, no em creus? On ha anat el Lluc aquesta nit? A un cumple familiar. I qui és la tia que surt a l'Insta Story que ha penjat fa 5 minuts? Mireu. Ei, Bruna. Què tal? Et vas trucar ahir a la nit i, bueno, aquest matí. Estàs bé? Sí, està una mica cansada, res més. Ja. Ja què? No em creus? No és que no et cregui, però és que dona la sensació que estàs sudant de mi. I a mi em dóna la sensació que hi ha alguna cosa que no m'expliques. Que no em menteixis, que m'ho va dir l'Àlex, Qui és l'Àlex? la meva germana. Ah, bueno, no sabia que tenies germana. Doncs ara ja ho saps.
Ui, Bruna, quina cara, no? Deixa'm. Què et passa? Em vas mentir. Mentir de què? Em vas mentir amb lo d'en Lluc. Era la seva cosina. Bruna, jo no et mentiria mai. Em va mentir ell o què? És un mentider. Bruna, Calla. que ets patètica. Que et callis. No et veus? Que te'n vagis. Fas pena. Que et callis. És l'única persona que es menteix. Que et callis! És molt complicat enterar-se que la teva germana no existeix. És molt raro. La tonteria és que el Lluc no sabia res. Es pensava que l'havia mentit. I vaig començar a anar al psiquiatre. Descansi el rei difós i el meu lament, silenci tan... Es diu esquizofrènia. Psicosi endògena. Tu mataries a un home Deliris, al·lucinacions... per la vida Bastant comú entre la gent jove. és tan pura la sang d'un tremolen les galtes i que descansi el rei difunt. Sé que no és fàcil admetre que estàs malalta. Silenci tan profund Han sigut uns quants mesos de constant medicació. que descansi Ma mare m'ha ajudat molt. i el meu lament, silenci tan profund. Si encara respira. Puc dir amb seguretat que després de tot aquest procés, amb ma mare, amb els metges i amb en Lluc, ho he superat. Ja no veig a l'Àlex. Què? Ja s'ha acabat? Sí. El pensament en blanc és caminar sobre una corda. L'equilibri és molt traïdor i la idea és invasora.